Avui començarem a parlar, us explicaré com cuidar i com tenir bon èxit amb les orquídies. Les orquídies a vegades hem pensat que són delicades, però no és el cas. Aquí podem veure tot un sortit de Phalaenopsis, Oncidiums, tota una varietat d'orquídies, com podeu veure, que n'hi ha un sortit molt important. Sempre, a més, m'agrada, soc un apassionat de les orquídies i la veritat és que em miro molt de tenir-ne tota una col·lecció. Doncs aquí tenim unes orquídies que les volia separar d'una col·lecció amb les altres, perquè dintre de les orquídies tenim les que són les epífites, que són les que viuen als arbres, com aquestes d'aquí. I tenim, per exemple, el que són les càmbries, que n'hi ha de diferents colors, com aquesta que tenim aquí, aquesta més fosca, inclús molt més colors, l'Oncidium, que sempre són grogues, és molt maca també, la Caldeia, en aquest cas seria aquesta d'aquí, o el Dendrodium, Dendrodium nobilis, que n'hi ha en blanc i n'hi ha un to més lilós. Aquestes plantes viuen als arbres i allà amb les arrels queden allà enganxades buscant la llum i perquè els sigui més fàcil el que és el seu creixement. La millor manera de regar-les no seria per sobre, sinó seria per immersió. O sigui, buscaríem una espècie de galladeta com aquesta, sense forats, i ompliríem d'aigua i la posaríem a dintre. Deixaríem fins aquí, més o menys a aquesta alçada, i deixaríem durant mitja hora, seria suficient, la trauríem i d'aquesta manera ja hauríem regat. Sempre que fem això, a més li posaríem adob d'orquídies. La majoria de les orquídies volen per florir, funcionen per fotoperíode, o sigui, per aconseguir que tornem a florir aquestes orquídies, ho aconseguirem, per exemple, traient-la quan ve el mes d'agost, una cosa així, que ja no fa gens de fred, perquè són plantes que la seva temperatura té que oscil·lar entre 10-12 graus fins als 30, com a molt, doncs la traurem fora a l'ombra, mai que li toqui el sol, i d'aquesta manera, quan comenci el temps a quedar-se més curt, que tingui menys hores de llum, més o menys aproximadament un mes i mig, serà suficient perquè tornar a induir la seva floració i que ens tornin a florir. Després la tornarem a entrar dintre i d'aquesta manera podem gaudir una altra vegada d'elles. La situació que els agrada en les orquídies a dintre de casa és que tinguin molta llum. La veritat és que necessiten bastanta claror, però mai sol directe. Són plantes que si tenen poca llum no ens en funcionaran massa bé. Bé, doncs aquí tenim la reina de les orquídies, la Phalaenopsis. La Phalaenopsis és una de les plantes més venudes del món, la més coneguda, la que a més floreix durant molt temps, pot arribar a florir des de 2 mesos, com a mínim, fins a 4 inclús. Bé, les orquídies, les Phalaenopsis, en aquest cas, com que són de països tropicals, necessiten un grau d'humitat alt. En aquest cas seria d'un 50%, és més que suficient, tampoc cal molt més. Això ho tenim a casa, no hem de fer cap cosa especial. El que sí tenim que tenir en compte, i això és important, és que no és necessari ni aconsello pulveritzar les fulles amb aigua. Per què? Perquè si la pulveritzem tenim la possibilitat que aquí dintre de l'ull, aquí a la part més interna, se'ns quedi aigua. Aquesta aigua tindrem problemes i el que farà és que se'ns podreixi l'orquídia. Per saber quan tenim que regar o quan no, és fixar-se, ja que tenim la sort d'aquest temps transparent, amb les arrels. Si podeu veure i observar, aquestes arrels, quan tenen aquesta tonalitat més verdosa, vol dir que no necessita ser regada. En canvi, quan aquestes arrels comencen a agafar un color més blanquinós, més grisàceo, llavors és quan la tindrem que regar. Per regar-les, la millor manera és regar-les per immersió. Posem una miqueta d'aigua amb una petita galleda i la regem fins a aquesta alçada. Durant 30 minuts serà suficient perquè ens agafi per tota una part homogènia del test i de les arrels i ens agafi la humitat necessària. La traurem, la posarem en un altre lloc que escorri l'aigua i ja serà més que suficient. D'aquesta manera, sempre que fem un reg, el que sí farem és fertilitzar, o sigui, posar a l'adob cada vegada que reguem.
Bé, doncs aquí tenim una orquídia que amb aquesta podem fer perquè podeu veure com trasplantar-les. Les orquídies, al cap que porten ja un parell d'anys en el mateix test, és convenient renovar el que és el substracte. A més, surten bastant les arrels i vol dir que ja necessiten el seu trasplant. Pot ser que l'hagin tingut a fora, com he comentat, perquè tornin a florir i sigui molt més fàcil. I podem tenir la mala sort que ens agafi algun bitxet, algun pulgó. En aquest cas, per això utilitzarem un insecticida, en aquest cas per orquídies, i l'únic que farem és pulveritzar, fer un tractament durant 3 setmanes i serà suficient. Triem l'insecticida, pulveritzant, i amb això no tindrem cap problema. Bé, una vegada dit això, anem a començar amb el tema del trasplantament. Com podeu veure, les arrels surten i ens trobarem arrels que estan més seques i altres que no. Aquí el que farem és el següent. Agafarem l'orquídia, treurem el test d'aquesta manera, com podeu veure. Això no li passa res, absolutament a l'orquídia. El que farem és sanejar el que és el substracte. Traurem així amb les mans, amb la mà esquerra, com podeu veure, puc agafar les fulles d'ací, d'aquesta manera no es poden trencar. Treure aquesta escorça, que ja està envellida, que ja no té res, més aviat té coses que pot ser que no siguin ni interessants per a l'orquídia. I aprofitarem, en aquest cas, per treure, si cal, el que són arrels que estan malmeses. Podem estirar sense cap problema amb les mans. El que sí que tindrem que fer és utilitzar un substracte especial per a orquídies. Aquest substracte, que seria això d'aquí, és una escorça, però és una escorça compostada. L'escorça no podem agafar qualsevol escorça, sinó que ha de ser compostada, si no podem tenir problemes que la planta inclús se'ns mori. Bé, ara tenim que triar el test. Ja que teníem un test d'un tamany així, el que farem és buscar un tamany següent, no molt més gran, no podem posar aquest tamany. Com he dit abans, les orquídies estan testos ben apartadets. Aquest seria massa just, aquest no ens aniria massa bé, potser ja podríem anar a buscar aquest tipus de test. Bé, doncs començarem. El que es tracta, primer posarem una miqueta a la part més fonda del test i la posarem d'aquesta manera. Anirem afegint l'escorça, aquest substracte. Sobretot ha de ser una escorça, com he dit, preparada per l'orquídia i no podem posar cap altre tipus de terra, ni tan sols aquestes terres que es venen molt bones, que poden ser turbes i això, no, perquè l'orquídia vol l'arrel que sigui molt oxigenada, que pugui passar molt, que dreni molt bé. El que sí farem a l'hora de posar el substracte és tenir en compte que hem d'apretar-la bé, que no ens quedin espais massa buits a la part interna de la planta, del test, vull dir. Així apretarem amb els dits, força, sense por, no passa absolutament res, no li fem cap mal. Això pensar que només serveixen com apoyo, punt d'apoyo, perquè la planta se'ns pugui aguantar i la podem tenir a casa. Una vegada ja hem trasplantat l'orquídia, una cosa que també tenim en compte és que volem que ens torni a florir. Clar, quan se'ns passen les flors, en aquest cas ja comencen a caure, però si ens quedessin sense les flors, que és el que passarà al cap de cert temps, he dit bastants mesos perquè dura molt la floració de la Phalaenopsis, farem dues coses. Vull dir, és que no podem fer una altra, perquè ens quedaran aquestes tiges i poden passar dues coses. O que se'ns sequi les tiges, amb la qual anirem a agafar l'estisora i tallarem fins a arribi la part que ha quedat bé, o si no, no les tallarem. Això és important, perquè si deixem les tiges, sense flors estic parlant, el que aconseguirem és que d'aquí rebroti i torni a treure molts més brots de floració, més brots florals. D'aquesta manera la planta florirà molt més fàcilment. Si les tenim que tallar perquè no ens queda més remei i per més bé que l'hagin tractat se'ns han anat les tiges avall, la tallaríem de la part de sota i tornarà a treure, aunque tardarà una mica més, tiges des de la part de baix, tornarà a florir i tornarà a fer floració. Les Phalaenopsis funcionen diferent, funcionen per temperatura. Això és molt important perquè si no, a vegades no aconseguirem mai, per més que l'abonem, per més que la cuidem, si no tenim aquesta diferència de temperatura de 3-4 graus, no aconseguirem fer la inducció de la floració. El millor i el més fàcil és intentar imitar la natura. Doncs què farem? Farem la Phalaenopsis quan ja no té flor,
quan ja ve la primavera, la traurem fora, primavera estiu, la traurem fora a l'ombra, mai al sol, i d'aquesta manera esperarem a que vagi venint el temps i vagi baixant les temperatures cap al mes de setembre, octubre, i només que hi hagi un temps d'un mes i mig, ja serà suficient perquè l'orquídia, amb aquesta davallada de temperatura, torni a fer la inducció de la floració o torni a florir per les zones que tenim per aquí, com estem veient aquesta, tornar a treure més varetes de flor, llavors la tornem a entrar dintre, lògicament que no baixi la temperatura més de 15 graus, l'entrarem a dintre perquè és una planta que aguanta de 15 a 30 graus, i ja podem tornar una altra vegada a deixar-la dintre, ja està feta la inducció, en la qual ja podem tenir-la tots els mesos que faci falta perquè la planta ens floreixi i podem gaudir d'ella. Bé, doncs, espero que una vegada ara heu vist aquest programa, li tragueu la por a l'orquídia, ja veieu que és ben fàcil, que no té cap complicació i podreu gaudir d'orquídies com aquesta a casa vostra, fer-les florir sense cap problema. Aquí teniu tota la col·lecció d'orquídies que podeu tenir vosaltres també a casa vostra.